Bon dia. Sóc el Jordi Rodon, cap de Servei de Recursos Marins de la Direcció General de Pesca i Afers Marítims de la Generalitat de Catalunya. En aquest vídeo us faré 5 cèntims del que és la normativa pesquera que s'aplica a Catalunya. Primer de tot, dir-vos que el mar, com a bé públic que és, requereix que per fer qualsevol extracció de recursos en ell, la tinença d'una llicència, d'una autorització o d'un permís especial, vull dir, dieu-li com vulgueu, però tota activitat extractiva que s'hi realitzi ha de tenir o ha de disposar d'una autorització, diguem que administrativa, de l'Estat o de la Generalitat, que seria de la Generalitat, que estic comentant. Quin és l'objectiu de la legislació pesquera actual? Doncs en aquest cas crec que la resposta és ben senzilla. L'objectiu és fer sostenible totes les pesqueres. És allò que tècnicament en diem assolir el rendiment màxim sostenible, l'RMS. Això vol dir que aquestes pesqueres siguin productives actualment i de cara al futur que puguin passar de pares a fills i ser realment segueixin sent productives i respectuoses amb els ecosistemes i amb la resta d'usos que es pugui donar al mar. Aquest és el principal objectiu de tot el que s'està tirant endavant des de fa alguns anys. Quines són les principals estratègies i línies de treball? Doncs la Direcció General de Pesca i Afers Marítims ha optat per un model innovador, molt innovador a nivell nacional, a nivell internacional i fins i tot us diria que a nivell mundial, que és el model de la cogestió pesquera. El model de la cogestió pesquera vol dir que l'administració que tradicionalment ha tingut la capacitat de prendre decisions, d'establir disposicions normatives i de regular l'activitat, cedeix part d'aquesta capacitat a la resta d'agents implicats directament en la gestió pesquera i de la gestió del mar. D'aquesta manera, doncs, ens reunim a través d'uns comitès de treball, a través dels comitès de cogestió, reunim els pescadors afectats, el conjunt de pescadors, reunim el col·lectiu científic, reunim a les ONGs, ja siguin ambientalistes o de caire social, i participem amb ells també com a entitat, diguem que, aglutinadora. En ocasions, també afegim altres àmbits, com poden ser altres administracions vinculades no a l'activitat pesquera, sinó a altres activitats i usos del mar, o col·lectius de pesca recreativa. Depèn, cada comitè té les seves particularitats. En el cas d'aquelles modalitats, aquelles activitats que estan fora de l'abast competencial de la Direcció General de Pesca i que depenen de l'Estat, en aquest cas, nosaltres provem sempre el tema de la gestió conjunta. És a dir, que qualsevol activitat que vingui regulada, des de ja sigui Espanya o sigui la Unió Europea o les entitats, organismes supranacionals, com pot ser la Comissió General de Pesca del Mediterrani o l'ICAT, doncs que en la gestió d'aquestes pesqueres es fa, que la gestió d'aquestes pesqueres es faci a través del que en diem gestió conjunta. És a dir, que el col·lectiu de pescadors afectats treballin conjuntament per dur a terme i aplicar aquestes mesures de gestió, aquestes regulacions. És a dir, que entenguin que una gestió correcta va en benefici de tots i que una gestió incorrecta o una gestió incorrecta per part d'alguns d'aquests pescadors va en detriment de la resta. Aquesta és, diguem que, la tasca que ens hem imposat. Pel que fa als exemples que podríem donar de gestió conjunta, doncs parlaríem del nou pla, multianual pla, impulsat des de la Unió Europea, que estableix la regulació a través de jornades de la modalitat d'arrossegament i regula totes les activitats de pesca demersal de peix de profunditat i de peix de profunditat. Aquestes a Catalunya, aquestes diguem que regulacions s'estan aplicant a Catalunya principalment a través de gestió conjunta i aquest any 2020 és el primer any en què s'ha posat en pràctica
i està portant molta feina i està portant molt de treball a totes les confraries i a tots els ports que han optat per aquesta gestió conjunta. Pel que fa al nostre model particular, el model dels comitès de cogestió, acabem de publicar a la regulació del comitè de cogestió de la sèpia de les badies de Pals i de Roses i en tenim 5 més en marxa, a més dels del Sonso, que va ser el primer pla de gestió, de model de cogestió que es va dur a terme i que ha estat una miqueta, diguem, la guia a seguir. Hem estat els primers en publicar una regulació específica d'aquesta activitat de comitès de cogestió, de gestió de pesqueres a través dels comitès de cogestió, que és el decret 118 del 2018, que ha estat realment una normativa innovadora a nivell mundial. I res més, podríem seguir parlant de pesca i de gestió pesquera durant hores, però crec que tampoc és l'objectiu d'aquest vídeo, així que us desitjo molt bon dia a tots i fins una altra.